D'iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida i Alternativa hem cregut que era un deure i una necessitat portar ja d'una vegada per totes a la consideració del Parlament una proposició de llei de finançament del nostre sistema de transport públic de Catalunya. No respon exclusivament al fet evident de que des de l'any 2003 la disposició addicional 8a de la Llei de Mobilitat Sostenible a Catalunya digui que en el termini d'un any, a partir de l'aprovació d'aquesta llei, és dir, el juny del 2004, el Govern havia de presentar un projecte de llei de finançament del transport públic, de mobilitat sostenible i de promoció de l'ús de combustibles alternatius que en reguli el seu marc normatiu. La veritat és que el tripartit no ho va fer, i m'adelanto. Tampoc és suficient el fet que a la 9a legislatura, l'anterior, el 16 de febrer, aquest Parlament, ja amb el govern de Convergència i Unió, es pronunciés per l'establiment d'un sistema de tarifació i de finançament del transport públic, instant el govern que presentés un projecte de llei de finançament el més aviat possible, dèiem l'any 2012, al febrer, amb el màxim consens i amb la participació del Consell Català de Mobilitat. Nosaltres creiem que és el moment de presentar aquest projecte per donar resposta al que ha esdevingut un problema social i polític de primer ordre. Com es va posar de manifest amb la mobilització de principis del 2014, la mobilització sota l'eslògan Stop Pujades, no sols a l'àrea metropolitana de Barcelona, com recordaran, sinó a moltes ciutats de Catalunya, impulsada per la plataforma del mateix nom, però amb participació nombrosíssima d'entitats veïnals, d'associacions de promoció del transport públic, sindicals, moviments d'usuaris, que van dir prou a les successives pujades de les tarifes del transport públic per damunt del cost de la vida, d'una forma injusta, alhora que denunciaven la retallada de les aportacions a les administracions públiques, especialment de l'Estat i de la Generalitat, acompanyat, a més, això d'una constant estigmatització del transport públic com quelcom insostenible, quelcom que produeix dèficits inacceptables. Senyores i senyors diputats, la situació social i econòmica és tan greu que, per desgràcia, són molts i moltes els ciutadans i ciutadanes treballadors amb feina o que busquen feina que veuen com s'incrementen sistemàticament tots els costos dels serveis públics bàsics per poder accedir a un lloc de treball o per buscar treball, i en aquest cas el transport públic. Ha arribat a ser un obstacle per la feina. Per això ens remetem també a la moció aprovada per aquest ple del Parlament de Catalunya el 13 de març del 2014, quan vam instar el Govern i a les autoritats metropolitanes que adoptessin mesures necessàries per millorar el servei del transport públic, per revisar les tarifes del transport, teníem aquest compromís, d'una manera que sigui més justa i assequible, i per assolir un nou sistema de finançament. I perquè es reconsiderés, això ho ha aprovat aquest Parlament, que es reconsideressin a la baixa les tarifes del transport públic per l'any 2014 i que s'apliquessin als títols més habituals i que s'aprovés un pla d'impuls de la demanda del transport públic per aprofundir, revisar i millorar i amplificar el sistema tarifari integrat, garantint-ne el finançament de manera que s'afavoreixi l'ús del transport públic enfront del privat. Tenim un mandat prou clar i una demanda social prou sensible. Què busca aquesta proposició de llei? Primer de tot, ser un instrument perquè aquest Parlament pugui complir amb el mandat de fer consensuadament una llei del transport públic. No pretenem imposar la nostra proposició, però sí que la proposició pretén posar damunt de la taula i a la consideració del Parlament i del debat social, perquè l'hem de fer amb consens social, així ho ha aprovat aquest Parlament, una sèrie de principis o com a mínim de temes molt importants. Objectiu, crec que tots coincidirem, garantir la mobilitat de les persones a Catalunya d'una forma assequible per tothom, sigui quina sigui la seva situació social i econòmica, visqui on visqui en el territori, i definir, per tant, la mobilitat sostenible amb transport públic com un dret social que cal garantir i fer efectiu. El transport públic, per aquesta llei, és una peça fonamental per aconseguir objectius de cohesió social, és a dir, d'ocupació, de cohesió social amb una paraula, per garantir la igualtat d'oportunitats, per ajudar a accedir als llocs de treball que ajuden a sortir de la crisi, per fer accessible aquests llocs de treball i la busca de feina, tant a àrees metropolitanes, a les grans ciutats, però també a la Catalunya interior, als pobles i ciutats de l'interior del país, també, per tant, per raons de cohesió territorial. Un bon sistema integrat de transport públic és un element d'integració territorial i, en definitiva, també per raons de sostenibilitat ambiental i d'estalvi energètic. Els beneficis d'un bon sistema de transport públic els reben tots els ciutadans, tant els que l'utilitzen com els que no. I el transport públic sabem que no és sols un sector més dels serveis, és també un sector industrial potentíssim.
d'innovació tecnològica que dona feina a Catalunya a empreses punteres com Alstom i altres i que, en definitiva, constitueix un element de la sortida de la crisi econòmica. Per això la nostra proposició de llei reclama la mobilitat. Aquesta és la primera novetat, la proposta d'introduir a la llei de mobilitat sostenible de Catalunya una disposició addicional que declari el transport públic com un principi, com un dret social fonamental de caràcter universal i, per tant, exigible, com és una educació bàsica, com és una sanitat bàsica, el dret a la mobilitat com a dret social exigible i, per tant, amb obligació de les autoritats, de les administracions públiques, de garantir-ne el finançament per tota la població, per visquin on visquin, sigui quina sigui el seu estat físic, la seva situació laboral, la condició social o econòmica. Es tracta també, el segon objectiu, doncs, un cop tenim definit un dret social bàsic, evidentment aquest dret ha d'estar sustentat en un marc estable de finançament del transport públic que eviti la situació actual d'inestabilitat financera i que no justifiqui en cap cas que es repercuteixi sempre als usuaris habituals els desequilibris financers d'un sistema, diguem-ho clar, obsolet, mal dissenyat i no adaptat a les actuals circumstàncies. Per això cal deixar clars quins són els conceptes i quines són la part dels costos associats a la mobilitat pública que han de ser suportats pels usuaris i quina part la que ha de ser suportada per al conjunt de la col·lectivitat a través d'un sistema fiscal més just. Definim així doncs, un sistema integrat de finançament del transport públic terrestre de Catalunya que inclou de forma integrada totes les modalitats de transport públic terrestre de persones, tant per carretera, autovies, autopistes, ferroviaris, tramviaris, cable i metro, quina titularitat, capacitat de gestió o de regulació i d'aprovació de tarifes correspongui a la Generalitat de Catalunya o a les administracions locals. És a dir, amb una visió global, territorial i d'integració i coordinació, com després veurem, del conjunt d'autoritats que intervenen en el transport públic, tant si l'executen directament com si es fa, en la majoria dels casos, en règim de concessió. S'estableixen també un element que posem damunt de la taula, quins criteris s'han de tenir en compte per aplicar i per determinar les tarifes del transport públic. Primer, optimitzar el conjunt dels recursos de mobilitat, donar prioritat als mitjans de transport públic col·lectius que siguin més sostenibles, que tinguin menor cost social i que tinguin menor impacte ambiental. Garantir-ne l'accessibilitat, la flexibilitat i l'eficiència a l'equilibri territorial, un caràcter integrat dels diversos sistemes de mobilitat que permeti i garanteixi la interoperabilitat i la intermodalitat i que prevegui mesures de compensació territorial, com ja hem dit anteriorment. Que estableixi un sistema també integrat de finançament de totes les modalitats de transport públic terrestre. Que estableixi un marc homogeni perquè els principals aspectes que incideixen en el finançament vinguin ja predeterminats en el conjunt de Catalunya. Que tingui unes fonts pròpies de finançament d'aquest sistema de transport i que hi hagi un mandat també legal per anar a l'Estat, a l'Administració General de l'Estat, a demanar-li les transferències a què tenim dret i això fer-ho també, naturalment, amb el respecte a l'autonomia local, tant de l'àrea metropolitana de Barcelona com de les conurbacions i els diferents sistemes de transport local. Una altra novetat o element estrella per nosaltres d'aquest projecte, la creació del títol bàsic d'usuari habitual. Volem proposar un títol que sigui de caràcter social, intermodal, multiviatge, recarregable, flexible i que permeti la mobilitat en qualsevol mitjà de transport públic de Catalunya en els diferents àmbits territorials. Atenció, senyores i senyors diputats, senyor conseller, això no és la T-mobilitat. La T-mobilitat és un instrument de pagament. El títol bàsic de transport és un títol. Volem deixar clar en aquest debat, encara que vingui, diríem, de forma complementària, nosaltres no estem en desacord en absolut que hi hagi una T-mobilitat. Ho trobem molt bé, una base, una targeta, un instrument que permet incorporar, per exemple, el nostre títol, el títol que es proposa aquesta llei o qualsevol altre. El que no ens agrada de la T-mobilitat és que estigui controlada amb un 94% per empreses d'economia privada, és a dir, per interessos privats, que a més són competidors o tenen participació amb elements que són clarament competidors amb el transport públic, perquè són alhora titulars d'autopistes, autovies, etc., perquè suposa cedir un know-how, un coneixement molt important que ha fet el sistema de transport metropolità que cedeix a tercers de forma innecessària. Per tant, T-Bus no té res a veure amb T-mobilitat. T-mobilitat és un instrument, T-Bus és un títol. Un títol que
pugui ser utilitzat de forma intersonal, és a dir, intercanviant-se entre els diferents sistemes, que permeti desplaçaments interurbans entre els diferents sistemes territorials, que tingui, a més, garantit un preu social bàsic, assequible per tothom, per aquells que són usuaris habituals del transport. Aquests són els subjectes, aquests són els destinataris d'aquest dret social de caràcter universal que reclamem. L'usuari habitual del transport públic, no l'usuari ocasional, no el turístic, no el visitant, no el que ho fa... No, el subjecte d'aquest dret és l'usuari habitual i té dret a aquest títol, un títol que ha d'estar prèviament pactat amb tarifa equànime a tot Catalunya i que mai s'ha d'incrementar per damunt de l'indicador de renda de suficiència de Catalunya, que és el que reclamaven precisament les plataformes. Un altre element que posem damunt de la taula, important pel finançament, caràcter específic de les aportacions de polítiques socials al sistema de tarifació. Un dels elements que ajuden a estigmatitzar el transport públic és que qualsevol política que s'acorda molt legítima per als estudiants, per la tercera edat, pels jubilats, pels que busquen feina, pels que tenen una renda bàsica, tot s'acaba atribuint al dèficit del transport públic. I això són polítiques sectorials. És una política social, és una política educativa, és una política de reequilibri territorial si es tracta, evidentment, que s'haurà d'ajudar més i subvencionar el sistema del transport de la BAC públic, de la BAC d'Aran o de l'Alta Ribagorça en proporció a altres sistemes, però el que proposa la llei és que les aportacions específiques per subvenir el desequilibri econòmic d'aquests àmbits es comptabilitzen de correspon a la política sectorial corresponent i no sigui un nou dèficit del transport públic. Cada departament, segons les seves polítiques sectorials, atribueixi, doncs, el cost corresponent. Un altre element també important, respectem l'autonomia local, és a dir, el títol que coordina el conjunt del sistema és el Tibús. No està en contradicció en què hi hagin altres sistemes de tarifació, altres tarifes en altres àmbits. Un altre element important, clau per acabar amb l'estigmatització de la tarifa del transport públic, conseller. Què és el que ha d'anar a tarifa i què és el que no pot anar a tarifa? Diguem-ho en negatiu. No poden anar a tarifa els costos d'infraestructura. El cost de primera implantació o de gran renovació d'un sistema viari, tramviari, d'una carretera, d'una catenària, etc., això forma part de les inversions públiques de l'Estat, de la Generalitat, de qui correspongui. Què és el que podem repercutir en tarifa? Els costos d'explotació, el manteniment i la reparació ordinària, l'amortització ordinària del material mòbil, etc. No barrejar-ho tot i dir, esclar, és que el transport públic és insostenible perquè hem de repercutir el cost de les vies o la renovació de les estacions. Aquest és un altre tema, és un tema de política d'obra pública, d'infraestructura, que no ha d'anar al càrrec. Com fer-ho? Establint, en definitiva, el fons de finançament del transport públic de Catalunya. Proposem que hi hagi aquest fons que es nodreixi bàsicament dels ingressos del títol bàsic de l'usuari del transport, del Tibús. Aquest és un ingrés que genera tot Catalunya i que genera a través d'aquest fons, administrat, com després direm, per un consorci del transport públic de Catalunya, integrat pels diferents consorcis. No desmuntem cap dels consorcis que hi ha, però sí que hi hagi un àmbit per gestionar aquells elements que són comuns. Que tingui els ingressos procedents d'altres modalitats de transport públic que hi vulguin participar. Molt important, les aportacions de les diferents administracions públiques. Una proposta valenta, que els impostos que graven els peatges i altres modalitats de transport privat, els impostos sobre aquestes tarifes, aquest impost públic, vagi a subvenir el sistema del transport públic. Que integri també una modalitat d'impostos i taxes específics per finançar el transport públic. I aquí ho diem molt clar. Ja s'ha d'acabar això de que cada vegada que hi ha un gran aconteixement esportiu, artístic, recreatiu, el que sigui, s'hagi de pidolar amb l'organitzador corresponent que tindrà un servei de transport públic fins a les 12 o fins a la 1, doncs què hi poses? No, ha d'haver-hi, està tarifat que aquests esdeveniments especials hi han de tenir-hi. I ha d'haver-hi també aportacions específiques, naturalment, que nosaltres demanem que reclamin a l'Estat. Un principi que introduïm també, el 50-50, 50%, 50%, estem d'acord. L'aportació, hem de fixar un límit a l'aportació màxima de la Generalitat de Catalunya, però també un límit a l'aportació dels usuaris. 50-50. La resta ha de venir completat per aquestes figures impositives, per les transferències de l'Estat, per aquests impostos específics que hi han de destinar o per al recàrrec que proposem per a les grans superfícies comercials o per les activitats econòmiques. Per últim, un consorci públic que ho gestioni tot això, que només sigui obligatori per la tarifa del Tibús, del títol universal, i per aquelles altres figures que s'hi vulguin incorporar voluntàriament respectant l'autonomia local.
I alhora un bon Consell de Mobilitat de Catalunya i una taula social del transport públic on es pugui consensuar això. Per fer què? Per fer un contracte programa quadrianual. No pot ser que cada any estiguem veient què traurem pel transport públic. Hi ha d'haver-hi un marc estable de finançament. Hi ha d'haver-hi un contracte programa, com hi havia tradicionalment, fixant uns objectius per al conjunt del sistema del transport públic, per fixar els compromisos de finançament i d'aportació de les diferents administracions, l'evolució tarifària, les inversions previstes, etc. I això fer-ho a través d'aquest consorci integrat de tot el conjunt de les autoritats i dels usuaris, molt important, i dels usuaris de Catalunya. Creiem que aquest és un bon punt de partida. No creiem que tingui que ser necessàriament al final. A nosaltres ens agradaria que fos així i que fos millorat, però en tot cas creiem que el país espera, i més amb la situació que s'està plantejant ara de revisió de tarifes ja per l'any vinent, que ja es comença a mobilitzar i a escalfar el personal, doncs hem de donar una resposta política responent als compromisos que vàrem assolir davant de la ciutadania el febrer i el març passat, en el sentit de que cal trobar ja un marc estable de finançament que faci efectiu aquest dret social bàsic a una mobilitat sostenible per tothom. Gràcies, senyora presidenta, senyors i senyors diputats. A continuació, atès que el grup parlamentari de Convergència i Unió ha retirat la seva esmena